5 de la Comisión Informativa de Bienestar Social, moción que presenta el Grupo Municipal de Compromís de apoyo al profesorado valenciano. El dictamen de comisión es favorable. Explicación. Hola, bona nit a totes i a tots, les persones que esteu així i els que ens esteu veient o escoltant des de casa. Explicaré breument en què consisteix la moció. Tal com ha avançat el senyor alcalde, és una moció de suport al professorat valencià i al professorat en general. En els últims temps ja sabeu que hi ha hagut algunes campanyes de desprestigi que es basen en la suposició que hi ha professorat que adoctrina a les aules. Nosaltres pensem des de Compromís que una moció de suport al professorat és necessària, és imprescindible, perquè en el professorat descansa la responsabilitat d'educar-nos a tots i això ja és de per si una responsabilitat molt gran. Al País Valencià tenim un fracàs escolar per damunt de la mitjana de l'estat espanyol i això simplement el que vol dir és que el professorat valencià li ha mancat el suport polític durant moltes dècades i estem intentant revertir aquesta situació precisament perquè puguen treballar en condicions, perquè puguen utilitzar la seva llibertat de càtedra, que és allò en què es basa el sistema educatiu en democràcia. Pensem que la situació del infrafinançament que pateix el País Valencià influeix sens dubte en la qualitat de l'ensenyament i en la capacitat que tenen els docents i les docents per arribar a complir la seva funció perfectament i per això pensem que s'ha de seguir treballant en millorar les seves condicions de treball. I també pensem que la situació que s'està vivint en els últims temps de marcatge i de persecució en contra d'alguns equips docents és simplement una cosa que no es pot admetre. Quan parlem d'ensenyament i aprenentatge, quan parlem d'escola, pensem tots en el sistema educatiu de Finlàndia, que és el que gaudeix d'un reconeixement per part de tota la comunitat educativa i no educativa gran. I la base d'aquest sistema educatiu és precisament la llibertat de càtedra i el suport que dona tota la societat al professorat. Aleshores, pensem que si volem que el sistema educatiu valencià i el sistema educatiu estatal siguin de la mateixa qualitat, el que hem de fer és actuar de la mateixa manera, és a dir, donant suport al professorat, reconeixent la seva tasca. I és per això que demanem que al ple de l'Ajuntament de Burjassot que aprove els següents acords. En primer lloc, demanar al Govern valencià que engegui una campanya de dignificació del nostre professorat per mitjans de comunicació. Demanar al Govern de l'Estat que posi els mitjans per aturar aquesta campanya de persecució política que estan vivint els professors i les professores. Instar al Govern de l'Estat i al Govern valencià que inclouen en les programacions didàctiques la posada en valor del treball docent. Instar al Govern de l'Estat perquè desenvolupi la legislació adequada per a protegir jurídicament l'exercici de la llibertat d'expressió dels docents, que pensem que és la base d'una societat educada, d'un model educatiu que ens faci progressar com a societat. I finalment, declarar l'honorabilitat dels professionals de l'ensenyament pel seu esforç en fer una societat millor, agafant el model dels països on el professorat té evidentment una consideració i suport positiu per part de la societat. I aquest és el resum de la moció que presentem, que esperem que